Bueno, en 2 minutos dona tens para lo que dona tens, pero dir, primer, el dinero que nos trae Montoro, lo que nos tenía que haber traído Montoro como si fuera un rey mago es la financiación. Ojalá habría vingut después a ir a dir, aquí tenéis el nuevo modelo de financiación y no, ve a donar los diners que eren nostres, es como si dijeran, dels meus diners, ahí tens, home, que son meus ya, que no, que ya eren meus. A veure, si hay un déficit flagrant o un deute flagrant, es justamente el que té el Ministerio de Foment amb els valencians. Sistemàticament, els pressupostos generals de l'Estat ens han castigat. En els 5 pressupostos últims i en els anteriors també. En el primer pressupost que va fer Rajoy, els valencians suposem el 11% de la població i teníem el 5% de la inversió. I per tant, això és un dèficit any rere any. Ha sigut el 6, el 7, el 8, el 8 en guany i encara volia que li aplaudirem. És a dir, sempre per baix. I mentre... avui s'inaugurava o després ahir l'AVE a Zamora i les dos, la segona i la tercera ciutat més important no estan connectades. El corredor mediterrani no està acabat. Un corredor mediterrani on s'acumula la majoria de la població espanyola o més del 50%, el turisme, les exportacions, on s'acumula el producte interior brut quasi en un 50%. Queda per acabar el nodo logístic en Saragossa, en l'eix atlàntic. L'autopista A7, un partit i un altre han fet que seguirem pagant els valencians durant anys, quan ja podria fer molt de temps que els valencians podríem anar per aquesta autopista de Baix. No s'ha fet el tren de la costa Gandia, Oliva, Dénia, i per tant, en la costa, que és on vivim la gran majoria de valencians, seguim sense construir aquest tren. I després no s'ha invertit el que s'havia d'haver invertit en els trens de Rodalies. Per tant, insistisc, el Ministeri de Foment té un deute flagrant amb tots els valencians i valencianes. Novament sorprès, gratament sorprès per l'alegria i les bones intencions que té el Partit Popular ara que no va a governar. Quan podia governar, jo t'he sentit parlar d'agilitzar plazos. Per agilitzar plazos hay que hacer una sola cosa, posar uns pressupostos generals de l'Estat. Això és el que teníeu que haver fet i els plazos s'haveren agilitzat notablement. No ho heu fet, per tant, el corredor mediterrani segueix sense estar fet. I pensem que el corredor mediterrani són les nostres taronges que s'exporten a Europa, els nostres caquis, els nostres cotxes que es fabriquen al Musafes i que podrien estar allí molt més barats si aquesta infraestructura haver estat feta.